m'havien dit, soc la meua nof, el que parlava des de dins. No sé si se'n recordeu, això, heu pixat? Era jo, val? M'havien dit, tu des d'ahir no isques, per l'amor de Déu no isques, però m'havien posat mig guapo de mitjà, no tinc que així. I així estic. M'han dit que em comporte, que és un acte solemne, i jo simplement volia saludar-vos, abans de començar, jo ara me'n vaig al meu atrilet. M'han fet un discurs a plorar, Ploreu, Si ploreu no passa res, Plorar és molt bo pels ulls i per l'ànima. No passa res. Jo ara me'n vaig ahir i comença l'acte solemne, val? I jo dic, ostres, quina tia més guapo, no? Que gran, que guai, però és aquella, escolti'm, val? Hola, què tal? Com esteu? Yeah, molt bé, Jo no soc músic, però això ens va anar molt bé, Soc actor i veu en off, val? Durant un temps vaig ser la veu en off del consum. Quan vas a comprar el consum i dius, la senyorilla no està en oferta, així era jo. No sé si se'n recordeu, posava una veu més fina. Senyores, clientes, però potser era llevat. Ara sí, perdona, vaig a començar, ja pots ser solemne, perquè l'acte ho requereix. Sense eixir-me del guió, m'han dit. Jo, el guió, l'ha escrit jo, va, també és de res. Este coset d'ara. Bueno, si el tinguen les culpes d'ara o no, la responsabilitat és meva, va. El que vaig a dir és responsabilitat meva. Bona nit, benvinguts i benvingudes al segon concurs de composicions de pasdobles Pasqual Pérez Chovín. Ha passat, això és com les Olimpiades, han passat quasi 4 anys des del primer certamen, però és que, no sé, ha passat al món una sèrie de cosetes sense importància que no han fet possible que mos trobem. Però avui, després de tant de temps, celebrem el segon certamen. Abans de res, vaig a demanar un fort aplaudiment per a la banda del vostre poble i per al president, per a la directora, perquè han fet possible que avui estem així. Un fort aplaudiment. Tampoc s'ha escapat, no? Solemne. M'havies dit solemne. Benvingudes i benvinguts a esta festa. Dic festa perquè quan la música està present és inevitable, no? La sensació d'eufòria, alegria i si és pas doble, doncs més encara. Quan la música sona entrem en una altra dimensió. I si la música és en directe, com és el cas, persones vives tocant, esteu vius, no? Sí. Interpretada per una banda, l'experiència és meravellosa, insuperable, un privilegi. L'acte d'avui és un concurs, sí, però per damunt de tot és una celebració, un homenatge als creadors i als intèrprets i un regal per a tots nosaltres amants de la música. Jo soc actor, com he dit abans, però també faig cançons que, bueno, no tindré l'atreviment de dir que soc músic, però faig les meves cançonetes i tinc una certa sensibilitat a la música i puc apreciar la capacitat brutal de la música de transmetre emocions. Els actors fem això. Fem això. Treballem en aquesta matèria prima, en les emocions. En resum, contem històries per a transmetre emocions. I un pas doble, per a mi, ens conta una història i ens emociona. Un pas doble genera una tensió inicial que t'atrapa i genera una expectativa que te va embolicant. És música, per a mi, en moviment, que camina, brinca, exalta i motiva. És com un riu, alegre, enèrgic i ple de vida. No és d'estranyar que estigui tan present en les nostres celebracions. Per a mi, la música, i en concret el pasdoble, és la millor cançó de l'estiu de les nostres vides. És banda sonora de la memòria dels nostres carrers i de les nostres festes. Un pasdoble és música per a exaltar. Per això és lluminosa, positiva i pròxima. Molts tenen per títol
el nom i cognom concret d'una persona, d'un lloc, d'un sentiment cap a alguna cosa, no? I són un regal delicat i qui té un passo doble, el seu nom té un tresor. Escoltar una banda, com hem escoltat ben dirigida, és com voler un telar, el bufet d'un telar, en un mans expertes en fils de diferents colors que van construint un tapís. O voler un pintor que comença a donar-li forma a un quadre. No? Primer, una base rítmica, d'aquella gent que està per darrere, que estan darrere de tot, però són tan importants en una banda de la música, sí senyor, li donen una estructura, un ritme. I, bueno, diguem que després els altres, que també, per l'amor de Déu, no em mireu així, és, perdoneu, és que estic un poquet nerviós perquè és la primera vegada que tinc públic darrere i davant. Vale, ja vaig. Me fa més por el públic per darrere que per davant. Després comencen les trompetes, fiscons, que porten força, trombons, saxofons, trompes, i tubes, profunditat, melodies i flautes i clarinets per arrodonir-ho tot. Tindre tot això a la mà és un privilegi que m'he dit abans, i a diferència d'altres gèneres del pas doble, la música anomenada de banda no és, no dic que l'altra siga, no? Les orquestes siga elitista, però per a mi, la música de banda és per a tots, és com la música més propera, no? Més del poble. I en aquesta terra és propietat del poble. La banda és una formació més antiga que l'orquestra i, sincerament, els músics de banda, jo en conec alguns, tenen superpoders. Els músics de banda tenen superpoders perquè són capaços de tancar la nit en la festa i de bon matí ja estan ahí. Estos tios no teniu ressaca, eh? No sé què passa, em conec a prova. I en cada família hi ha músics. En aquesta societat, normalment les famílies hi ha un cotxe o dos per família. I més d'un mòbil per persona, diuen. Pues en aquesta terra tenim la sort de tindre encara que sigui mig músic per família. Mig músic per família, això és impressionant. I s'ha de posar en valor. Bé, no vull que enrotllar-me. Estic enrotllant-me? Què passa? Que no heu sopat o què? No heu sopat? Vale, vaig a veure. Arriba el moment d'escoltar les tres peces finalistes seleccionades que opten els diferents premis. Un tercer premi dotat amb 400 euros, un segon premi dotat amb 800 euros i el primer premi dotat a 1.200 euros. Escoltarem les tres peces finalistes seguides, val? I per aquest ordre que vaig a dir a continuació, començarà la primera, amb el lema "El meu amic", després "Que curiós" i per últim "Busserem". Demanem la presència a l'escenari de la directora Olga Clarín. Thank you.
Thank you.
Arriba un momento muy delicado, para mí sería imposible decidir, me han agradado los tres. Pero arriba el momento de la deliberación del tribunal. Recordar que al pasodoble ganador del concurso se le otorgará el nombre que la Sociedad Artística Musical de Arginet haya decidido y que se hará público en aquel juramento de premios. Com no presentar al tribunal el president Aureli Chorro Vila, José Alamá Gil y Azael Tormos Muñoz. És el vostre moment, vos donarem un poquet de temps mentre escoltem la composición que va a guanyar el primer certamen. Casualmente, tenemos a la doctora si presente, Azael. Y no es autor Azael Tormos, en el nombre Miguel.
el tribunal está deliberando encara y no res, esperem que no tarde molt porque si no, tú parlaré yo. Mira, me han dicho nombre a qué puedo yo. Bueno, dir, rectificar allo que he dicho abans del punto 10 del concurso que la Sociedad Artística Musical del Gener imposava nom a l'obra premiada. És una rectificació que s'ha fet i que s'enviarà, una modificació que no apareixia al principi, però bé, ho fem públic i s'enviarà la rectificació que entrarà després. El nom no es fa avui, no? És després, val? Després. Jo he dit avui, però no és avui, val? Soc nou. Bueno, si no eren ells, seguiré jo per ells, no? Perquè jo no vull posar-me en la pell dels compositors, que d'altra banda ha de ser una experiència meravellosa poder la teva obra interpretada, no? Això que has estat en la soledat, diguem, del creador i de repente escoltar-la en una banda. Això ja és un premi. I direu, sí, però com he quedat, no? Aleshores, no sé, vaig jo per ella? Si vols vaig jo i es porto la parella. El nostre president em farà el favor d'anar a pel resultat. Això és per donar-li emoció. Mira, jo anava a fer el redoble, però tenint una banda sencera així. Bé, per a donar els premis un acte tan solemne com he pogut veure jo poquet a poquet estic cada vegada més solemne ja ho dic així. Gràcies, tribunal. Gràcies, tribunal. Bé, com dic, és un acte ara el que anem a fer a continuació molt important i per això demanem la presència a l'escenari del senyor alcalde José Alemany Motes. Per favor, president de la Societat Artística Musical del Gener, Salvador López Esquerra. Bé, ho dic jo, no? Així dic el paper. Començarem pel tercer premi. El tercer premi és per a la composició amb el lema... Tercer premi, val? Tercer premi, per la bona de Déu, que després em busqui per allà, per favor. Tercer premi per la composició amb el lema Busseré. No vol dir res, no hi ha més coses que la música, no? Molt bé, moltíssimes gràcies. Bé, anem... Clar, així passa una cosa, val? Si jo ara dic el segon premi, el primer, el millor que ho sap. És un problema.
en que alguien se junte el primer que se facha el despistado, ¿no? Y diga, ostras, no me lo esperaba. ¿Vale? Segundo premio. Dame el lema. ¡Qué curioso! Y ya, por último, muchas gracias a todos ustedes por la asistencia.
Digo, por la labor de música. Sí, señor. Si al final estic emocionat, eh? Gràcies a tots per recolzar la música, ha sigut un plaer. Gràcies per compartir este acte amb vosaltres. Enhorabona als guanyadors i gràcies a la Societat Artística Musical del Ginet per la iniciativa i perquè actes com el d'avui posen en valor una riquesa incalculable de la nostra terra. Abans que se n'aneu, ja que esteu ací, us recordem que esteu convidats a vindre el 12 de novembre, dissabte, a un acte a Poemari Il·lustrat. I us recordem també que el proper acte de la Societat Artística Musical serà el 18 de novembre, amb un concert de l'orquestra i la representació dels nous músics, la cantera, que s'incorporen. Esteu fitxats, heu de tornar. És així, el 18 de novembre, al Teatre Modern, a les 10 de la nit. Això ja pràcticament s'ha acabat. Jo volia dir només tres paraules, val? Igual són quatre. Abans d'escoltar... una coseta... que no vaig a dir. Vull dir les paraules. La música és atemporal, sí. És universal, sí. És de tots, sí. Però esta nit ha sigut un poquet més nostra. Visca la música, visca el pastor! Gràcies!